Inaugurem un nou curs en un any, el 2020, que ens ha obligat a tots a prendre consciència d'una nova normalitat, adaptar-nos a situacions mai viscudes i enyorar tot allò que donàvem per fet. Vull dir-vos que aquesta universitat, des de l'equip de govern, els estudiants, els professors i el personal d'administració i servei, han fet un esforç titànic i reeixit per mantenir el compromís de servei públic i adaptar la docència a la nova virtualitat imposada per la pandèmia. També aquesta universitat, els investigadors i els estudiants han contribuït amb els seus coneixements més que mai, des de medicina, a biologia, a dret, a comunicació, a la gestió de l'emergència que ens ha imposat la pandèmia. No ens ha d'estranyar, doncs, que la UPF es mantingui, com cada any, en els dalt de tot dels rànquings internacionals de qualitat universitària. Ha estat una aposta sostinguda per la qualitat, la innovació i la internacionalització, que fa que pugueu sentir-vos orgullosos a tots aquells que comenceu i que entreu a formar part d'aquesta comunitat. Des del Consell Social, l'òrgan que representa la societat dins de la universitat, hem donat suport a totes aquestes tasques, com també hem impulsat projectes en l'àmbit de la innovació, la transferència, la igualtat i la solidaritat. Des d'aquí vull transmetre-us els meus millors desitjos per un any reeixit, tot desitjant que puguem celebrar la fi de curs amb unes condicions ben diferents. Bon dia, rector magnífic Jaume Casals, equip de govern de la Universitat Pompeu Fabra, estudiants que ens seguiu per streaming, membres del PAS. Moltes gràcies per convidar-me a aquest acte d'inauguració del curs de la vostra universitat, que malauradament hem de seguir de forma telemàtica. Ens trobem en un context insòlit, enmig d'una crisi sanitària sense precedents al nostre país, per una situació política també absolutament anòmala. A la incidència de la Covid-19 li hem de sumar els efectes de la inhabilitació del president de la Generalitat, que, pel que fa a l'àmbit universitari, suposa la interrupció de la tramitació de la llei de la ciència, que hauria estat molt profitosa per tot el camp de la recerca i de la investigació al nostre país. El caràcter extraordinari d'aquest curs ens ha obligat a preparar a contrarrellotge un model híbrid de classes presencials i telemàtiques, per tal de fer viable sobretot la formació, però també la recerca i la investigació, claus que són per sortir d'aquesta crisi sanitària, política i social. Per això, en primer lloc, us he de felicitar a totes i a tots que heu fet possible aquest model, per totes les hores dedicades de manera altruista al servei del model d'ensenyament postobligatori d'aquest país. Especialment a vosaltres, que amb més de 11.500 alumnes de graus i màster, amb un 8% de l'alumnat del sistema universitari català, heu tingut una feinada molt gran per combinar espais presencials i eines digitals. En segon lloc, també he de felicitar-vos perquè la Universitat Pompeu Fabra és un centre d'excel·lència internacional, com ho demostren la majoria de rànquings. Per exemple, segons el Times Higher Education, sou la 152a millor universitat del món i la 5a millor jove universitat del món. I més enllà dels indicadors acadèmics, el Times Higher Education Impact Ranking, que mesura els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, us col·loca com a la 54a universitat més ben valorada del món. La UPF ha demostrat ser, heu demostrat ser, un model d'èxit en la línia del sistema universitari català. Podem dir amb molt d'orgull que el 95% dels estudiants de Catalunya estudien dins del 5% de les millors universitats del món. La UPF és un actor principal en aquest marc d'èxit, un marc en el qual hem d'invertir-hi més perquè és el nostre futur, digitalització, sostenibilitat, tot plegat, en definitiva, progrés i benestar. Per això el Govern de la Generalitat va aprovar el passat mes de juny el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, amb la finalitat de situar Catalunya com a pol de coneixement, formació, innovació i lideratge. D'aquesta manera, fins l'any 2024, el Govern català preveu assolir una despesa global en R+D+I equivalent al 2,12% del PIB català, amb l'objectiu d'igualar-nos amb la mitjana de la Unió Europea. En aquest sentit, us encomano, tant el Govern de la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i la vostra universitat, a seguir treballant conjuntament per fer possible el projecte Ciutadella del Coneixement, construint un node de coneixement capdavanter a Europa amb uns 7.000 metres quadrats dedicats a la recerca. Aquest és el futur que podem construir plegats per sortir del context insòlit d'avui, enmig d'una pandèmia molt dura, d'una repressió política insòlita que afecta els drets i les llibertats de tots nosaltres. Però la vida segueix el seu curs, nosaltres no podem defallir ni en els nostres objectius personals ni en les nostres ambicions com a país.
Per tot plegat, us desitjo molta salut, perseverança i un molt bon curs acadèmic 2020-2021. Com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, és un plaer poder-vos saludar en aquest inici de curs escolar a la Universitat Pompeu Fabra, una de les universitats més prestigioses i estimades de la nostra ciutat. I en particular també aprofitar per donar-vos molts ànims en un moment molt complex, molts ànims a tota la comunitat educativa, però especialment als i les alumnes, i especialment aquells que comencen el seu primer curs. Ara mateix és veritat, és un moment complicat, però tenim algunes certeses i una d'elles és que necessitem més que mai, com a ciutat de Barcelona, les nostres universitats, els nostres centres de recerca, necessitem pensament, reflexió crítica per enfrontar els grans reptes que tenim. Ara mateix enfrontem reptes globals, planetaris, com pot ser l'emergència climàtica, el creixement de les desigualtats o una pandèmia que ha posat encara més en evidència les grans mancances que tenia el nostre sistema fins ara. Per tant, hem de reinventar-nos, hem de repensar moltes coses i vosaltres heu de ser protagonistes d'aquesta reflexió.